Es pot saber per què no hi ha wifi en aquest parc? Estar al dia hauria de ser considerat un dret humà. Res, que aquest matí a la feina... Va, és igual, no té gràcia. Collons, estem animats avui, Podríem fer alguna cosa, no? Podríem anar a un altre banc. Però, Clara! Jo no em penso moure d'aquell. És que no te'n recordes el que va passar l'última vegada que vam canviar de banc? A veure, Clara, presta atenció perquè no t'ho vull tornar a repetir, ok? Si prens la terrible decisió de col·locar la creu aquí, aleshores els 3 cercles acabaran alineats. I què vol dir això? I'm the winner! Ho has entès ara? No. Tu creus que hauria d'anar a Londres a aprendre a jugar al 3 en ratlla? Per favor, 3 en ratlla és tan poc glamurós. Allà en diuen tic-tac-toe. Tic-tac-toe! Mola! No mola, és cool! No els miris. Qui són aquests? Què fan al banc? Perfecte. Ara serà més difícil fer veure que els ignorem. Pensava que els estaves observant. Jo, aquests? Però si són uns cutres. Tota l'estona amb el seu rotllet de teenagers. Ei, aquest jovent. Com em recorda una mi quan tenia la seva edat. Però jo era molt independent. Tot el dia al carrer, fent la meva... I a més em treia unes peles corrent aquí i allà. Ja estudiava. Sí, ara sembla molt fàcil. Però quan tot això era camp, havia de fer 10 quilòmetres a peu cada dia per arribar. Sí, i caminaves descalç, i els peus et sagnaven, i el professor t'omplia de pedres la motxilla perquè aprenguessis la ISO. No et fot? Au, va, Lolo, no t'enrotllis, no t'enrotllis. Mira, perdona, però tu encara no tens ni idea de com n'és de dura la vida. Mami! No m'espereu desperts. Ok? Vindré a sopar! Uah, croquetes! Tenen ganes de matar algú. Ei! Que ho faig per ells. Que m'insisteixen tant. Parlava dels mocosos aquests del davant. És que no tenen altre lloc on anar, que s'han de seure davant nostre a donar pel cul? Va, no us en recordeu de quan érem joves i ens passàvem el dia sentats al banc perquè no teníem res millor a fer? Pobres, si no fan mal a ningú. Fills de puta! Com torni a veure aquesta merda de piloteta, us la penso fotre pel cul! Quin cul? Com et dius, monada? Es diu tinc 15 anys. Doncs són els 15 anys millor portats que he vist mai. Em podria enamorar d'aquest tros d'home. De nen! Bueno... Is? Però on va? Se'n va jugar amb el nen! Xaval! Perfecte. Platja, sol, mojitos... Sents des d'aquí de què parlen? Jo només sento un... Adéu, Pau! Qui és aquest frec? És un amic del germà de la Clara. Whatever. Fem una imatge patètica. Ahir a la nit va anar bé, us ho asseguro. Jo sóc molt bona. TMI. Too much information. Però per què no m'ha trucat? Els adolescents sempre havien estat bons clients. Diners dels pares, molt de temps lliure, ganes d'experimentar... Pots saber què feies confraternitzant amb l'enemic? It's not cool. Almenys s'hauran passat el politono que estaven escoltant. I aquest jovent, sí. Jugant tenia la seva edat, jugava a bales i em creia allò del... Digues no! Calla! Com pot ser? Si aquesta cançó encara no ha sortit al mercat. El què? El nou single de... Tant se vol, si tu no ho entendries. Estan parlant de mi, se'ls nota. Què està dient? Però com té els sants collons d'explicar-li el que hem fet? Cris, tu ens acabes d'explicar a nosaltres amb pèls i senyals, eh? Massa pèls i massa senyals, per cert. Bueno. Que has desvirgat el renacuajo i m'he perdut. Però no l'ha trucat. Au! Explica-li tot al Tito Lolo i et regalo un Bluetooth.
Diuen que ara és això el que es foten. Que els posa 1000, que els treu els mal rotllos... Te l'han donat? Me l'han venut. Som gilipolles. Mira, jo quan tenia la seva edat jugava a polis i lladres, no a camells i yonquis. Però què collons és això? Lolo, això és... No us entereu mai de res? Sou tan old fashion? No em va trucar perquè no tenia saldo. És tan mono. Així que li vaig posar. Quan? Ahir, quan el vaig endur a sopar. Ja no recordava la gana que es té als 15 anys. Té un estómac i una llengua... No, que quan? Ah, no res, 50. Què? 50 euros? Merda de crios! S'estan apoderant del nostre territori! Ens treuen els nostres clients! Es gasten els nostres diners! Es beneficien les nostres dones! Encara com no has dit femella. Els hem de fer fora! Aquest és el territori del Tito Lolo! Sí, és Lurio Porruti. Sí, m'ha costat una pasta. And yes, it's exclusive. Doncs aquest criu té una igual que tu. Ja, li vaig comprar jo. El que li queda que li arrencaries. Què havia de fer? Tots els seus amics en tenen una. Jo no volia que es sentís desplaçat. Merda de crios? Ara veureu. Això sí que és trencador. Doncs a trencar! Ei, Pou! Però què fa? Qui és aquesta puta Lolita? Joder. Jo a la seva edat intercanviava cromos, no malalties de transmissió sexual. Merda de crios! Els hem de fer fora! Aparta la teva llengua de la meva llengua, zorra! Guineu. Diu guineu. Què és aquest so? Quin so? Jo no sento res. Exacte. Silenci. Que bé, no? Havia de passar. Llei de vida. Els pollets abandonen el niu. Jo també ho vaig fer quan tenia la seva edat. Sí. Després vaig tornar perquè era més còmode. Però vaig abandonar el niu una vegada. No us he explicat mai quan... Té el mòbil apagat o fora de cobertura. Mireu, és el nou... Tant se val, si no ho entendríeu. Ells sí que ho haurien apreciat. Estaven tan a l'última. Recordaven tant a mi quan tenia la seva edat. Crec que he perdut l'home de la meva vida. Era tan jove. No tenia les manies dels vells. Adults. L'haurien sinistrat, vull dir, ensenyat. Fent mala mida. I potser d'aquí 10 anys... Jo també els trobaré a faltar. Era horrible. Feien massa soroll i no em deixaven dormir. Ja no molestaran més.
Què se'n va fer d'en Pol? Vam dir que no en tornaríem a parlar mai més. Millor, perquè era ben raret. Home, tenia el seu punt. El que passa és que, bueno, això li quedava tan lluny de casa que, clar, no podia venir cada dia. Pobret. Jo el trobaré a faltar. Pues jo no. En fi, què fem? Ens posem uns cursis i fem un musical? Vale. Collons, Clareta, tu els dimecres fem el mateix. Bueno, pues aleshores res, no? Big bang,